Pues això va anar i era, fa molts anys, un rei que tenia 3 fills. I el rei es va fer malalt. Entonces vam buscar tots els metges del regne, tots els potecaris, que són els farmacèutics. Entonces es diuen potecaris. A veure com el podien curar al rei. L'últim que vam trobar, qui ara senta't i escoltam, qui senta't, no? Pero que ahora que te sientes aquí. Bueno, pues l'últim que va veure el rei diu, eixa malaltia només li se pot curar si olora una flor del lliri blau. Però què passa? En el regne, en tot aquest regne no n'hi ha flors del lliri blau. Entonces va reunir els fills i es va dir, mireu, si no voleu que em muiga, pues aneu a buscar-la. I allà tens que se'n van els 3 a buscar-la. Però què passa? El major era una mala bestieta, el major era roïnet del tot. Bueno, pues se'n van els 3 fills, cada un, vos aneu-se'n cada un per un puesto a veure si ho trobeu. Però, clar, per així, els 3 sempre van passar, cada un al seu temps, pel mateix racó. En aquest racó n'hi havia una abueleta, i l'abueleta li diu al primer, podries donar-me un trosset del teu berenar? És que estic desmaiat que no he menjat res. I aquell diu, ni pensar-ho. Estàs desmaiat, doncs t'aguantes. I va seguir el camí. Passa al mitjà i l'abueleta li diu el mateix. I també li diu que res de res. I quan passa el xicotet, es partix el berenar en l'abueleta. Entonces, no era una abueleta, era una fada que s'havia vestit d'abueleta. I entonces li va dir, com tu t'has portat bé, doncs vaig a dir-te on trobaràs la flor del lliri blau. Mentre que els altres van estar buscant i buscant i no la trobaven, ell sí que la va trobar. El més xicotet dels germans va trobar la flor. Quan els germans es van enterar, com el major era un codiciós, diu, ell el xicotet té que heretar el regne? Doncs no, ni pensar-ho. I li diu al segon, anem a colgar-lo en terra. Li furtem la flor i ell no existeix. I el segon, que ni era tan bo ni era tan roïn, no li pareixia bé el que anaven a fer. Però el major va acabar allí arran d'un riuet en l'arena un clot, li va furtar la flor al germà menut i el va colgar. I el del mig, quan es va girar el major, va veure una canya gran i diu, doncs jo no vull que el meu germà s'ofegui. I què va fer? Com la canya era molt ampla, la va posar allí perquè el germà poguera respirar. Bueno, se'n van al palau i li porta al major la flor a son pare. Però en el moment en què li donava la flor diu, eixa no és la mà que m'ha collit. I son pare diu, això què vol dir? I torna a dir la flor, eixa mà no m'ha trobat, eixa mà no m'ha collit. I entonces es dona compte que faltava el fill menut. Diu, doncs n'hi ha que anar a buscar-lo. I en això que se n'anaven a buscar-lo, un pastor veu allí una canya, la talla i fa una flauta. I quan passava tota la comitiva del rei a buscar el menut, el pastor estava tocant una cançoneta i de repent la flauta comença a cantar. A vos si se'n recordeu, perquè en l'escola vos ho ha contat, Què cantava la flauta? Toca'm, toca'm, bon germà, toca-mi, no em pegues, per la flor del lliri blau m'han colgat en les arenes. I el rei diu, això què vol dir? Així què passa? Entonces, diu, a veure, torna a tocar, li diu al pastor. I torna a tocar. I torna la mateixa cançoneta. Toca'm, toca'm, bon germà, toca-mi, no em pegues, per la flor del lliri blau m'han colgat en les arenes. Van escarbar el clot, com el germà li havia deixat una canya perquè respirara, doncs miraculosament va eixir viu. Entonces, al major el va tancar per la fetxoria que havia fet, al segon el va perdonar perquè havia tingut la idea de posar la canya i l'altre no es va ofegar i al xicotet li va donar el regne. I cuento acabat, per la xumenera al terrat.